Continuem en aquest municipi i no deixem l'àmbit polític perquè el col·lectiu Moviment de Montmeló ha volgut explicar als ciutadans què és el procés constituent. Aquesta iniciativa que es va anunciar fa uns mesos i que ara per ara lidera Teresa Forcades i Arcadi Oliveres. Després de fer públic el procés constituent que pretén aglutinar l'esquerra i social de Catalunya, arriba ara el moment d'implicar la ciutadania. Per això el col·lectiu Moviment de Montmeló ha organitzat aquesta xerrada de presentació del procés constituent. En total es faran una setantena de xerrades per tot el territori català per crear comissions de treball. Aquí a Montmeló l'objectiu doncs, és que es creï també una assemblea de suport al procés constituent integrada per gent del municipi o de les rodalies, i aleshores el que es tracta és d'una banda recollir firmes en suport al manifest per un procés constituent que en aquests moments té al voltant d'unes 38.000 firmes. La idea és sumar-ne moltes més, també contribuir a definir els 10 punts del manifest. En aquestes xerrades es vol aconseguir implicar grups socials, persones indignades i col·lectius que busquen una alternativa. Una d'elles és la creació d'aquesta candidatura única, que ara es troba en el camí d'inici per fer-ho realitat, d'aquí a les properes eleccions al Parlament català. També ara comencem a treballar amb una cosa important, que és un grup de contingut polític, perquè aquí l'acabarem presentant un full i mig i cal que hi hagin més expressions del que volem. I després, per l'altra banda, doncs, hi ha tots aquests contactes que tenen a veure amb aquestes visites que es fan a pobles, comarques i ciutats. I després, a partir d'aquí, doncs, la gestació d'assemblees més àmplies que aniran definint el projecte de mica en mica. El col·lectiu Moviment porta 3 anys organitzant activitats en el municipi de caire social. En aquest acte van presentar un vídeo fet per l'entitat on volen mostrar les inquietuds de la ciutadania. Que vam realitzar durant el dia de la Fira d'Entitats a Montmeló, on tractàvem diferents preguntes enfocades als diferents punts del manifest. Una sala de la Concòrdia de l'Ajuntament de Montmeló que es va omplir de ciutadans per conèixer i resoldre dubtes referent a aquest procés constituent, que ja està en marxa per ser una realitat.